Irán y Segovia, juntament amb la soprano Olga Vikif, formen el dúo Evocación. Durant els pròxims minuts tindrem l'oportunitat de deleitar-nos amb la música dels personatges més il·lustres del nostre poble. Estrenarem la peça documental Magenti sense fi, creada per Sergio Romero. I presentarem el llibre Descobrint a Magenti, amb els seus autors, Amparo Jiménez i Manuel Olmos i l'il·lustrador Jesús Huguet, l'editorial Reclam i l'Ajuntament d'Alberic. I la seva passió per la història i la tecnologia donen com a resultat peces com la que tindrem ara l'oportunitat de veure. En nom de tot el poble d'Alberic, vull donar les gràcies a Sergio per haver dedicat gran part del seu temps a contar la història de Leopoldo Magenti. Encara que Sergio s'ha creat lluny d'ací, del nostre poble, que també és el seu, està fortament lligat a Alberic gràcies a sa mare, que va néixer ací i li va transmetre la seva passió per este raconet de la Ribera. Demane un fort aplaudiment per ell i vos deixem amb la projecció. Estoy seguro de que, a partir de ahora, cuando escuchéis Magenti, os suene música.